L'ictus és una alteració brusca de la circulació de la sang al cervell, que consisteix en l'embussament o trencament d'una artèria. Els símptomes més comuns són pèrdua de visió, dificultat per parlar i paràlisi d'un cantó del cos. A Catalunya existien diversos centres especialitzats en malalts d'ictus, però no es garantia una adequada i efectiva detecció d'aquests per tot el territori. Hi havia un protocol d'actuació anomenat Codi Ictus, i ara, amb el suport de la Marató de TV3, s'avalua aquest projecte que garanteix l'abast de professionals i mitjans per a tothom. Com que el temps és un factor clau que determina si el malalt pot o no pot ser tractat amb aquestes teràpies de reperfusió, totes les qüestions organitzatives per facilitar que aquests pacients amb ictus agut siguin rebuts, diagnosticats i tractats en hospitals d'aguts són absolutament fonamentals. Des del Pla Director de la Malaltia Vascular Cerebral del Departament de Salut, el que vam fer a mitjans de l'any 2005 va ser agafar un model organitzatiu que ja existia a Catalunya, tot i que s'aplicava de forma molt local i que es deia Codi Ictus, o el desenvolupament d'un sistema Codi Ictus, i el que vam fer va ser disseminar-lo a tot el territori català. Quan parlem de recerca ens imaginem sempre investigació en un laboratori, amb rates, amb microscopis, i no és sempre així. Hem investigat i hem avaluat com un sistema d'organització dels pacients és eficaç. Hem detectat millores a molts llocs del territori català que puguin fer que molts pacients arribin a atendre als hospitals, per una banda, i hem vist també la importància que té el desconeixement de la malaltia per part de la població. Hem enquestat a 1.000 persones de tot aquest treball. Hem vist que la gent no sap què és un ictus, no sap què és urgent i no sap que s'ha d'anar de pressa. Per tant, és important a partir d'aquí el que hem fet, que és actuacions poblacionals de cara a donar a conèixer la malaltia a la població. Arrel d'aquesta investigació, des de la Fundació Ictus, neix la campanya informativa Ràpid, amb la voluntat de complementar les actuacions de la xarxa sanitària pública, posant èmfasi en la prevenció i donant suport als malalts que l'han patida. Riu, aixeca els braços i parla. Si veus que això no ho pots fer, dona l'alarma.